Premi Empresa Agroalimentària. Casa Tió. Casa Tió va néixer el 1916 i de generació en generació ha anat traspassant el gust per fer les coses ben fetes. L'espassejament de vedelles o pollastres, l'elaboració de tot tipus d'embotits i la confecció de plats precuinats i cuinats són les seves activitats principals. Un ampli catàleg de productes de qualitat que són subministrats gairebé íntegrament de forma pròpia a través dels 20 establiments que té la companyia a les províncies de Barcelona i Girona. L'aposta per la qualitat és un dels factors que marca la diferència. Casa Tió serveix carn fresca a les seves botigues 2 o 3 cops al dia. D'aquesta forma s'assegura que el client té al seu abast un producte fresc acabat de preparar. La innovació alimentària en el món de la carnisseria ha estat un constant de l'empresa. Al catàleg de productes de Casa Tió destaquen la botifarra amb carn crua de porc d'Uroc i les hamburgueses amb vitamina C natural, tota una novetat al mercat, ja que, a diferència de les tradicionals, ajuden a absorbir el ferro amb les seves excel·lents qualitats nutritives. Dins la història de Casa Tió hi ha un any que marca el punt d'inflexió, el 2004. Aquest any, les famílies Castanyer Sales i Molera Vila es van unir i van marcar per la companyia l'inici d'una nova etapa. La unió va suposar que l'organització passés de tenir 3 a 20 establiments i que les instal·lacions ocupin 5.000 metres quadrats, es compti també amb una plantilla de 150 treballadors i es facturin més de 18 milions d'euros. Dins l'ADN de l'empresa, també es destaca la seva vessant col·laboradora. Des dels seus inicis, Casa Tió ha fomentat la pràctica de l'esport i patrocina clubs esportius i activitats esportives. A la vegada també col·labora socialment i cada any ofereix 3 tones de menjar a menjadors socials. La cultura popular catalana tampoc n'està exempta i Casa Tió col·labora, any rere any, amb una gran diversitat d'activitats organitzades per associacions i entitats culturals. En els plans de futur de l'empresa, ara hi ha l'activitat exportadora. Enguany la companyia ha començat a arribar a mercats estrangers i es preveu que en els propers anys incrementi la seva presència. Amb aquest premi, els membres del Consell de la Delegació reconeixen tot l'esforç i dedicació que hi ha darrere d'un projecte empresarial ben enfocat de cara al futur. Els valors empresarials de transparència, proximitat i arrelament al territori contribueixen al creixement del teixit econòmic de la comarca d'Osona, amb responsabilitat i compromís.